That's a peaceful way. Dengan permisi berkuasa Tuhan Kasih Allah Dengan permisi saya memilih Tuhan Kasih Allah Tuhan Benvolguts, cada regalès, cada regalès, autoritats, visitants, amics, bon vespre a tots. És un honor per mi encetar avui les festes del nostre poble. Com a cada regalès, tant mateix, em sento privilegiat. Avui també és un dia de noix per tota la meva família, i especialment per meu ara, per un fracat de net, per meu cor com Lucia Castros, i per la meva tia Conxa de Gats i Serrat. Som d'aquí perquè som del món. Som d'aquí perquè som de Gran Castros. Som d'aquí perquè som mariner. Però sobretot som de Cala Rajada perquè estim la nostra festa. Aquestes setmanes passades estava pensant en què és el que us tenia que contar. Vaja, una responsabilitat que no ho sap. I no podia dormir ni viure tranquil. Somiava amb històries de la meva infància, de la meva vida, història del moll i de les bàsques, de la música i de les xerxes. Recuperava sentiments tan profuns que s'enrocava amb el despai de l'ànima i s'enquadrava en un de l'altre. Vaig haver de recórrer amb el meu amic, músic, poeta, pintor i cap regeller universal, en Jaume Fuster. Prenent un cafè amb ell i el moll, vam fer un repàs als nostres sentiments més profuns. Ja ho veia, sé si pot fer tant més que parli d'aquestes coses. De cada regeller, de cada regeller. Segut a la mateixa taula, on mon pare se confessava a la vomicació. Segurament que parlaven d'aquelles vocacions tan profundes dels seus fills. I vaig decidir canviar de l'esquerra. Estimats companys, què significa per nosaltres ser de Cala Rajada? Ser de Cala Rajada no significa viure a Cala Rajada. Ser de Cala Rajada és una manera de viure, de menjar, de l'anar. És una manera d'estimar. No és d'aquí qui no conegui o hagi conegut els Blancos, els Puigos, els Castros, els Perendreus, els Murtes, els Nadal, els Climents o els Morels. No és d'aquí qui no ha vist mai entrar o sortir els Blancos. No és d'aquí qui no sap com es farà. No és d'aquí qui no ha pegat mai un castig o carregat. No és d'aquí qui no ha vist mai una bona xarxa. No és d'aquí qui no sap per què se t'ho sento. Com a Cala Rajada, vull agrair als integrants de la comissió de la nostra festa l'esforç que mantenien encesa la flama del noi durant aquests darrers 30 anys i desitjar-los molts i molts d'èxits pel futur. Com a Cala Rajada, vull agrair a l'Iglesia del nostre poble que ens escoltàs quan pels anys 80 cridaven «Volem festes populars». I un record molt especial per les persones oblidades que feren poble. Per això sé que avui tenim per mi de les autoritats, per dir-ho que vulgui. Com si no fes anar a tota punta, vull expressar-vos a tots. Si no fos per pobles i la nostra festa, cada vegada només seria un parc de màquina. Cada vegada arena, la de sombrilles i la festa. Si no fos per pobles i la nostra festa, cada vegada només seria una organització política de mal gust. Viva en cada vegada nova i s'obrim-nos a entrar en cada vegada dins d'escú. Si no fos per pobles i la nostra festa,
fan possible la nostra experiència com a poble. El respecte i l'admiració pels nostres majors, per la seva senzillesa, per la seva capacitat de sacrifici. El respecte que tenim per l'entorn, per la mar, per les pesqueres, per les marines, per les platges, pel nostre paisatge de Fan de Cala Ratllada, un dels pobles més hermosos del món. Per la solidaritat de la gent marinera, per la seva lleialtat i honradesa, per l'esforç del pescador, per la seva capacitat de sacrifici, per el respecte al nen i a la mà. I sobretot, i que no falti, per les ganes que tenim tots de riure, xerrar, boure, sopar la fresca i ballar tot el món. Cada ratlladers i cada ratlladers, no de tot el món, si el que sou i de tractés de cada any. Estimat veïnari, surts a la ratlla, visca la Mare de Déu del Carme, visca cada ratllada,